T'ensenyem què ens mostra la nostra carpeta ciutadana en la seu electrònica. Entrem en sedeelectronica.alsira.es i polsem en Portal Ciutadà. Punxem en Accedir i triem Certificat Digital. Ara veurem la nostra carpeta ciutadana. En els meus expedients, podem realitzar el seguiment de tots els expedients associats a tràmits que hem presentat. En expedients representats, realitzarem el seguiment d'aquells expedients en què hem actuat com a representants. En els meus registres, realitzem el seguiment de tots els nostres registres, tant d'entrada com d'eixida. En les meues notificacions electròniques podem llegir les nostres notificacions, subscriure'ns a aquestes de forma electrònica o cancel·lar la dita subscripció. En els meus documents tenim un històric de tots els documents que hem presentat en registres anteriors. En els meus avisos és la safata d'entrada on ens arriba els avisos que ens indiquen que tenim alguna comunicació. En la meua configuració, secció on podem modificar dades personals nostres i si estem registrats amb certificat digital podrem activar-nos l'accés amb usuari i contrasenya. En les meues dades d'empadronament veurem les nostres dades d'empadronament, tant en l'àmbit personal com familiar, i inclús podrem obtindre un certificat d'empadronament personal o familiar. En tributs i recaptació veiem tots aquells tributs que estan al nostre nom, d'on podem obtindre duplicats de pagament i cartes de pagament i també veiem els nostres deutes en executiva en cas d'haver-ne. En presol·licituds se'ns mostra aquelles sol·licituds en què hem deixat a mitges la seva tramitació. En les meues factures es mostren les factures que hem realitzat en el nostre nom a l'Ajuntament, en cas de ser proveïdors de l'Ajuntament. En les meues multes, es mostren les multes que hi haig al nostre nom. Una vegada finalitzat, recordeu tancar la sessió per a eixir.